Per què Campputades? D'on ve? D'on surt? O sigui, era el nostre grup de WhatsApp del pis. Ens dèiem Campputades ja abans de TikTok i abans de tot, perquè, no sé, va donar, jo què sé, un temps a la nostra vida, ens passaven doncs, moltes putades, moltes merdes, que és, joder, vaya puta merda, doncs vaya putada. Havíem tingut moltes idees, realment. Havíem tingut Aquí no hay quien viva. Això va ser el primer, perquè no sabíem quin nom posar-nos, però volíem un nom de casa i volíem un can pixa, però ja no sé, és com que ja s'havia escoltat, o no sé, vam dir, bueno, buscant putades. De pillar un can, no? O sigui, rotllo poble, marca de la Garrotxa, no?